Total, anàvem pujant, buscant on estava el campament d'ells, de la cota 200, però no s'havia continuat. Torno a dir, vam fer les sales aquí aquell any i vam començar a explorar. Uns van seguir per les galeries que van cap als Solters, si no m'equivoco, que és l'actual enllaç amb Santa Helena, i els altres van fer feina cap a les galeries que van a la dreta. Tot això amb el sentit de la marxa, diguéssim. Ostres, evidentment no s'ha acabat mai perquè no s'ha acabat per continuar per altres llocs. La via aquesta, que és un pou de 112, té un diàmetre de 8 metres, una barbaritat, si no té més. Ostres, brutal. Fins allà, fins a 160 de bifurcació, es havia treballat amb escala, perquè d'aquesta manera la tècnica estava assumida per tothom, no hi havia problema i es feia còmode. Sí, això per sintetitzar una miqueta l'any 73, per intentar-ho fer ràpid. Aquell mateix any, al setembre, es va tornar al T7 per poder continuar l'exploració d'aquest any que només es havia trobat. Es va baixar fins a la cota 130-140 i continuava. El que passa que hi havia feina de substitució a fer allà i tal. Si la cosa es va convertir en que feia falta escalar per continuar. El Manel Alfaro té un company, que és l'Àngel Serra, i era uns pous que continuaven baixant, que eren vies a explorar a continuació. Que eren coses, més o menys, de la serra. I allà hi ha una dolina gelada que té 200 metres de diàmetre, gelada estava abans, ara ja no ho sabem, perquè tot aquest canvi que hi ha hagut. Aquella dolina tenia 200 metres de diàmetre i 18 metres de fondària. Allà, a Santa Helena, es va començar a remenar per allà una sèrie de gent, i entre ells estava el Pere Lorente, que era un dels del GIE, impressionant, l'aigua roja i cau a la galeria, i la via seca, que és la via que posteriorment s'ha presentat. Ja està. I una cosa importantíssima, es fa una poligonal exterior, el 73 vam explorar, es va quedar en un lloc que era fang, meandre desfondat, que no podien passar, tal i qual, on estava petjades, després que la topografia feia 4 dies, no va haver ni d'arreglar, i hòstia, ara sí que no em vam fer la primera. Es va poder confirmar que, verdaderament, la topo permetia pensar que, gràcies a allò, era bestial que el treball, amb unes dimensions grans i tal, anècdota, una cova de quilòmetre, que ja explicaven que els maquis s'amagaven els ritmes a l'exploració amb anys anteriors, i l'any 77, exactament, es va baixar fins a la cova. Les coses arriba un moment que acaben pel seu pes, vam tindre que tornar a l'ESEU. L'any 79 vam tornar a l'ESEU, ens havíem quedat sobre això, sobre 100 metres, amb el lloc on hi havia un pas estret i sortosament, allò en aquella època jo era com una miqueta molt més prim, vaig aconseguir passar el pas estret i vaig veure que a partir d'allà s'acabava la misèria aquella dels passos estrets i anar regirant-te pels meandres i tot, no? Vam trobar un pas d'un pou de 50 metres, un flanqueig, i vam començar a veure que ja n'hi havia uns fossos bestials que venien de dalt, no? A partir d'aquí, vam dir, ui, això pot ser interessant. De tota manera, allò no quadrava amb el que nosaltres buscàvem. Nosaltres teníem explorada la via d'escalada, que era una galeria, que bàsicament era una galeria amb saltets, amb pous que tallaven, però era una galeria que buscaven que vinguessi de l'oest. De fet, sempre parlaven que, tirant per la via d'escalada, arribarien a un puesto, l'Antoni Robert deia que potser trobaríem un lloc on la via havia estat escapçada per l'erosió exterior i n'hi hauria una finestra allà a la paret. I clar, buscàvem això, buscàvem una finestra a la paret o un altre teu que baixaria amb uns quants pous així grans i arribaríem a una altra galeria que seria la via d'escalada a l'oest, no? Però clar, la cosa no acabava de sortir, cada cop s'embolicava més, no? Havíem aconseguit superar aquest pas, havíem arribat gairebé a més als 300 metres fregant, encara no, 250, una mica més, i ens vam trobar que la cavitat s'acabava. Hi havia una sèrie de gateres a sota, la cosa s'acabava, no trobàvem la galeria aquella meravellosa que n'hi havia cap allà, i en una de les exploracions que anaven amb un company, que no sé si el coneixeu, l'Enric Lucas, conegut com l'Indi, en aquella època vam estar mirant per allà, al final després de molt arrossegant-se per allà les gateres, vam veure que pujats amb una rapissa hi havia una finestra a sobre. Llavors va ser en aquell moment que l'Enric, ho vam assegurar, una mica des d'un plou, una mica precari, era un noi fort i tal, es va superar amb els braços, va aconseguir pujar i va trobar la galeria. Va trobar la galeria, es va
tots, tios, que això salteu, que ja ho tenim, que ja hem arribat, que no sé què. En realitat no, faltaven encara 8 anys, no? De ficar-se per tot arreu. És el que dic, la cosa, nosaltres buscàvem una galeria així molt pura, molt directa, molt de... A partir del... Bueno, en aquell any ja vam veure que el sistema des de l'ESU fins a les urgències de Santa Elena Bujaró el coneixíem bastant bé, a part que encara queden moltes vies i molts pous per explorar i moltes galeries, però vam veure que el sistema venia de més cap a l'oest. I a partir del 1998 o així, vam començar a moure'ns cap a l'oest. Vam començar per la ladera de Bachesango, per les Cuastes, que estan a sota del pic del Tendellera, i vam arribar fins als Sabocos i a la vall de Viesques del Gallego. Al principi vam començar a pujar cap a la base del pic del Tendellera, el barranc que està més cap a l'oest, el barranc de l'Esia, i allà, al final d'una pista, que ara queden un parell o 3 hores de caminata, per arribar al que és el coll entre el Tendellera i el Riper. El fet d'anar més cap a l'oest ens ha fet conèixer més zones que no tenien massa recorregut, o sigui, massa conegudes. No s'ha trobat, tret de 2 arencs de 400 que hi ha a Bachesango, no s'ha trobat més gran cosa. Aquests 2 últims anys estem col·laborant amb l'ICME, Instituto Geológico Minero d'Espanya, que està fent un estudi geològic de la serra de Tendellera. Nosaltres estem ajudant, donant-los les nostres dades, proporcionant-los la topografia, col·locant sensors i fent-los partícips de totes les descobertes que anem fent. Estem fent un estudi amb diverses urgències del tema de temperatura de l'aigua, de les urgències, de la conductivitat. També s'han col·locat sensors a l'exterior per controlar la temperatura exterior, controlar les pluviometries i la quantitat de neu que cau, per veure aviam com funcionen els aqüífers que recullen l'aigua de tota la serra. La primera cascada, direcció riu amunt. Un cop arribes a la via mítica que Somnis de Glòria, una de les incògnites, la més interessant, era remuntar d'aquí cap amunt. L'únic que aquesta cascada es pot curtocircuitar, i de fet ells ja l'havien curtocircuitat i n'havien fet un parell més arribant per un altre lloc. I un dels problemes que hi havia per explorar aquesta zona, a part de que arribar aquí ja és bastant exigent, del perill que té l'aigua, però sobretot que es va explorar tot des del bivac de 600. Vol dir que cada dia que baixes tens que baixar tota la via Milicaca amb 2 meandres molt exigents i tornar a pujar, obligant atacs, com deien les cròniques, de fins a 20 hores o més de 20 hores. Llavors, ja se'ns recomana i mirem de muntar un bivac, però ja ens diuen que muntar un bivac és molt complicat. I a la primera entrada valorem i trobem un lloc que és bastant precari, molt fangós, molt estret, justament una galeria estreta, però ho intentarem, decidim sortir. I a la segona entrada s'ha de portar molt de material per muntar el bivac, de mínims, per 3 persones. S'ha de moure molta terra, s'ha de muntar un passamà que passa per sobre del bivac perquè han guanyat un desnivell d'uns 200 metres, o sigui, el riu amunt començarà a 900, pugant cap amunt 200 metres devem estar a uns 700, apareix molt de recorregut, molt gran, molta formació, terra molt calcificat, amb tonalitats de colors molt vistosos, taronges, tonalitats hasta verdoses, molt calcificat. I un munt d'incògnites, trobem fins i tot perles de cavernes, bastant curiós, molt bonic tot, i a falta de fer la topografia, que tenim pensat tornar-hi al final de mes, l'únic que, clar, arribar aquí requereix d'un dia per arribar a punta,
els que vulguis explorar més sortim. És clar, evidentment sense tindre el campament, la boca l'SU la tens a 20 minuts, però quan tu puixes en cap de setmana estem parlant d'allà que ja que la tens a 2 hores i mitja. Baixat al poble ja quasi fa una hora. Llàstima. Hauria baixat amb ells. Doncs estan preguntant on eres. Dormint una mica. Quina sort que tothom busca alguna cosa que no sap què és. I que alguns es dediquen a meditar, no menjar o fins i tot pagar-se per tenir una experiència visionària. Estan ben tensades? Sí. Una de les primeres tasques abans de començar qualsevol activitat és procurar tenir un bon rebost protegint del mal temps i dels animalons d'aquests paratges.